Aguiló, Bonín, Cortés, Fortesà, Fuster, Martí, Miró, Picó, Piña, Pomar, Segura, Taronji, Valenti, Aieriola, Vai. Bona tarda, som en Joan Manuel Segura, som voluntari de l'IMUT Mallorca. Benvinguts a tots a aquest homenatge en memòria dels 330 anys de la cremadissa pública de criptojueus que va tenir lloc als actes de fe de 1691. En aquest acte parlarem de l'ahir i de l'avui, del passat i del present, però també del demà, del futur. Un passat que sovint és dolorós, un present que de vegades és complicat i un futur que sempre és incert, però a la vegada esperançador. La memòria, el record, la història, les arrels ens donen ales. Saber d'on venim, saber qui som, saber on anem, és tot una mateixa cosa. Abans de donar pas a tots els participants que avui ens acompanyen, vull donar les gràcies a l'Ajuntament de Palma i a la comunitat jueva de les Illes Balears i a tots els voluntaris de l'IMUT Mallorca per fer possible aquest acte. També a Memòria al Carrer, Arca Llegat Jueu i l'Institut de Relacions Culturals Balears-Israel per tot el seu suport i molt especialment a les intèrprets per tota la seva feina, les veus de les quals deveu estar escoltant ara mateix en els canals castellà i anglès. Ja sense més preàmbuls, voldria donar pas a Llorenç Carrió, regidor d'Educació de l'Ajuntament de Palma. Endavant, Llorenç, en voler. Hola a tothom. Avui som aquí perquè no caiguin a l'oblit els fets ocorreguts a ciutat ara fa 330 anys. Caterina Tarongí, Rafael Valls i Rafael Tarongí foren víctimes de l'odi i de la ignorància d'un poble abatut pel fanatisme. Així, em vull fer meves les paraules de l'escriptora Carme Riera quan a la nota final de l'obra Dins el darrer blau explicar que no pretenia burxar velles ferides ni tampoc obrir-ne de noves, fent referència a la intolerància de bona part de la societat mallorquina contra un altre grup de mallorquins de procedència jueva, ja que, per ventura, pitjor que els fets de 1691 foren les seves tràgiques conseqüències, que marginaren i humiliaren durant segles els descendents dels màrtirs cremats en els autos de fe. A tots ells, crec que els mallorquins de bona fe no poden fer altra cosa que demanar perdó. Aquesta jornada ha sortit de la iniciativa popular, els quals vull felicitar tant a la comunitat jueva de les Illes Balears, amb Ariel Molina al capdavant, com també a l'IMUT Mallorca, en Daniel Rothstein i tots els voluntaris, i, ja que hi som, també a la resta d'entitats de la ciutat que mantenen ben viu el seu, i també hem de dir el nostre, llegat jueu. Per l'Ajuntament de Palma, aquesta jornada és una oportunitat única per reflexionar sobre aquells fets i que es converteixi en un clam contra el silenci. La memòria no hi ha més remei que conrear-la cada dia,
Si no, sempre es corre el perill de que desaparegui. Moltes gràcies a tots i enhorabona per la iniciativa. Moltes gràcies, regidor. A continuació, el president de la comunitat jueva de les Illes Balears, Ari Molina, ens dirigirà també unes paraules. Endavant, Ari, en bola. Bones tardes. Baruchim Habaim. Durant la preparació d'aquest acte de commemoració dels fets que van ocorrir a maig de 1691 i que infame execució de 37 xuetes per intentar mantenir la seva religió, vaig pensar en la paradoxa que tanca aquesta qüestió a dins de la societat mallorquina. Una societat que va rebutjar en els xuetes de tota forma possible, que va ignorar 3 pragmàtiques de Carlos III i que va assistir tota contenta a l'horror de les execucions ara fa 330 anys. Aquella miserable obra que recollia tots els detalls de les execucions esgotava totes les seves edicions. I així dona un per pensar que, a pesar de tot això, la mirada de tota la comunitat xueta mai se va apartar de Mallorca. A la societat mallorquina, els xuetes li van donar el millor d'ells mateixos. Artistes plàstics, escritors... Perdón, Ari, un poco más despacio, más lento, gracias. Ok. Artistes plàstics, escritors, poetes, professionals de tot tipus, metges, abogats, economistes, actors, músics, empresaris, amb una proporció que sobrepassa la mitja de tota estadística. Tots ells amb una veneració per la llengua i la cultura catalana a dins de lo que van impulsar i que coneixem com a la Renaixença. Van tornar amor per odi i avui, superats molts dels prejudicis d'una època, tenim la seva mateixa dedicació. La cura per l'obra ben feta, el treball més delicat, el respecte a la paraula donada. Així, trobam també una crítica social contundent front a l'injustícia. En aquest sentit, vull recordar a Catalina Valls, que és la gran dama del teatre mallorquí, en nostre xef Fortesa, vestit de guàrdia civil en aquella comèdia d'en Berlanga, en Antoni Segura, la primera muller, la primera dona a Mallorca a inicis del segle XX, llicenciada en Medicina i Cirurgia. El doctor Fuster, referent mundial en cardiologia, intel·lectuals de la talla de Marià Aguiló, de Tomàs Aguiló i Cortés, d'en Biel Cortés i Cortés, de Miquel Segura Aguiló, batlles de Palma, com en Gaspar Fortesa, en Rafael Ignasi Aguiló, en Ramon Aguiló. Tota una constel·lació de noms que posen a Mallorca en el més alt nivell. Per això, actes com el d'avui contribueixen a reconèixer i a reconciliar uns fets que van ser una afrenta i són una afrenta amb l'època actual, que va decidida a la búsqueda d'un futur prometedor per tots. La comunitat jueva, que és l'hereva directa de l'aljama desaparescuda a 1435 i, per tant, representant del judaïsme mallorquí en tot el període oscur de les persecucions inquisitorials fins al dia d'avui, que se mostra com una comunitat pujant, activa i orgullosa del seu passat, agraeix amb tot cor la presència de tots vostès. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Ari. Ara ens parlarà Ofer Lasevitsi. Ella és periodista multimèdia i treballa entre Tel Aviv i Barcelona. Endavant, Ofer. Moltes gràcies, Joan Manuel. Moltes gràcies a tothom per estar amb nosaltres. Abans de començar, vull donar les gràcies a l'Ajuntament de Palma de Mallorca i a la comunitat jueva de les Illes Balears per donar-me l'oportunitat de dir unes paraules en aquest dia tan simbòlic
el 330 aniversari de Sacramadissa a la plaça Gumila. Em dic Ofer Lashevitsky i soc periodista nascut a Haifa, a Israel. Durant la redacció d'un article sobre les activitats de la comunitat jueva mallorquina, vaig contactar amb en Dani Rothstein. Quan em va parlar sobre la brutal discriminació, estigma i humiliació que patiren els jueus i els xuetes durant segles, vaig quedar profundament trasbalsat. Com la gran majoria de persones, fins i tot dins del propi món jueu, desconeixia totalment l'abast d'aquesta injustícia. S'apropava la Setmana de la Cultura Jueva a Palma de 2019 i es respirava un ambient molt especial. Des de la distància, sentíem com un grup molt potent de persones, escriptors, historiadores, guies turístics, institucions locals, etc., estaven decidits a recuperar, documentar i divulgar aquesta història que potser es va donar per superada a finals del segle XX, però que va deixar ferides sense cicatritzar. Junt amb el meu col·lega israelià Felipe Bolokita i el propi Dani Rothstein, vàrem viure 10 frenètiques jornades a l'illa per documentar a fons les vides dels qui lluiten per recordar aquest passat. Ara, 2 anys després i amb una feinada que assumírem amb gran compromís, podem dir orgullosament que tenim preparat un documental revelador. La revisió de tot el material enregistrat ens va fer constatar que no només es tracta d'una història en passat. Parlem d'un vibrant present i d'un esperançador futur. El retorn d'alguns xuetes a la fe dels seus avantpassats i la seva arribada al lideratge de la comunitat jueva local comportà interessantíssims reptes i debats que hem intentat captar amb molta cura i respecte. I, sobretot, amb la voluntat d'exportar arreu del món aquesta història. És per això que vàrem decidir enregistrar-la en els idiomes materns dels protagonistes, català, castellà i anglès, per plasmar fidelment la heterogeneïtat del judaisme mallorquí i d'aquells que lluiten per rememorar la tragèdia xueta. Hem treballat amb la voluntat de crear impacte, sacsejar l'espectador i cridar a l'acció, perquè l'antixuetisme, l'antisemitisme i altres discriminacions contra minories ètniques o religioses continuen vives i amb excessiva força. Cal despertar, mobilitzar i plantar cara, sense miraments. A continuació, us deixem amb 2 escenes del documental Xueta Island que esperem poder estrenar com més aviat millor. Moltes gràcies a tothom. Shalom. This is an idea that I've had for a while, that imagine that you're with a group of people, like 4 or 5 people, and you get a map and you get a bag with different hints and clues that are in it, okay? It's kind of like a scavenger hunt. Yeah. And hold on one sec. Get my bearings. Yeah, look at the name of that street. Shalom, like shalom. Yeah, so little clues like that. You see like a 2-minute video that like gets you into the mood and stuff like that. And all of this is because you're trying to escape the Jewish quarter of Palma. Okay, oh wow. Calle de la Sinagoga Vella. Okay, The yeah, Jews of like the 1300s when they built, 1200s when they built this Jewish quarter. So this is the site of an old synagogue, somewhere here. We don't know where exactly. There it is, in the walls. Just, es como hay una gincana esperando para salir de las paredes.
The old walls and tiny alleyways of Palma's Jewish Quarter are a perfect setting for a scavenger hunt or escape room, recalling the times when Jews had to hide from the Inquisition. On the evening of March 7th in the year 1688, one of the most dramatic episodes took place. A group of about 40 crypto Jews secretly boarded an English ship in order to flee the Inquisition. Unfortunately, a storm was brewing at sea and caused the ship to never leave port, and they had to return to the walled city where they were reported and captured. They were tortured and kept in the secret prisons for 3 years, and in 1691, 4 autos de fe, or public executions by way of burning at the stake, were held in which 88 people were convicted. 37 of them condemned and killed. 3 of them, Caterina Taronji and Rafaelette Benito Taronji and Rabbi Raphael Weiss, were burned alive in front of 30,000 people for not giving up their Judaism publicly. It is what is remembered in the Mallorquin language as the Cremadissa. It is after this terrible event that the descendants of the Jewish conversos will begin to be called Chuetas. It's a real story. It happened here, and it's that night, and you're trying to get together, and you have to do a couple tasks and certain things before you can escape, get out of the city, and get on a boat and go to freedom because the Inquisition is here and they're coming after you. You're trying to get out for your life, and you come out of it a little sad, a little depressed, because no matter which way, the story doesn't end well for you. Puster mardi miro pico pinia. The terrible events of the Cremadissa are narrated in the book La Fe Triunfante, or in English, The Triumphant Faith, written by the Jesuit priest Francisco Garau. This chronicle of events, complete with all the names of the victims, was written to demonize the heretics and help to pass on the stigma to the Chuetas family's descendants for centuries to come. The first edition was published shortly after the public burnings in 1691. The copy that I have obtained was advertised as the second edition, written in the year 1755. Alex hablaba muy bien de ti y me ha dicho que tú eres un experto en libros antiguos. Sí, soy librero anticuario, sí. y que se puede mirar el libro. Bueno. ¿Podemos ver tu edición? Sí, claro. Mira, como ves, esta es la primera edición, que es de otro formato. Este es un tamaño... Esa es la segunda edición de 1755. Y esta es la primera. Es lo original. Es el original, 1691. Wow. En principio, esto es una crónica del auto de fe. Esto es algo que se comenta y que se dice que los propios chuetas hicieron retirar esta edición. No hicieron retirar, sino que compraron la edición para que no saliese. Refiriéndose a un reo quemado en la hoguera, dice: estaba gordo como un lechonazo de cría y encendióse en el interior de manera que aun cuando no llegaban las llamas, ardían sus carnes como un tizón y reventado por medio se le cayeron las entrañas como a Judas. Bueno, y esto lo escribe un sacerdote, el padre Garau. Mi apellido es Ripoll y yo no soy xueta, según los 15 apellidos. Sí. Pero es que yo no lo sé si solo soy xueta o no. Solo eres xueta si tienes uno de los 15 apellidos. Aquí está el error. ¿Sí? Sí, claro que sí. Puede haber cientos más. El que se iba a Santo Domingo y podía pagar y quitar su San Benito, pagaba, se llevaba el San Benito y terminaba de ser xueta.
Esto era un pequeño estreno de algunas escenas de documental de Ofer Lazowitsky, Felipe Woloquita y yo mismo. Y espero dentro de pronto podemos ensenyar completo a todos. Gràcies, per suposat, a Ofer i Dani. A continuació, el president de la Federació de Comunitats Jueves d'Espanya, Isaac Ben-Zaken, ens dirigirà també unes paraules. Endavant, Isaac. Distinguidas autoridades, señoras y señores, muy buenas tardes a todos. En nombre de la Federación de Comunidades Judías de España queremos agradeceros de corazón vuestra invitación y que nos hagáis partícipes de este encuentro tan emotivo y de tanto simbolismo que supone para todos. La humanidad ha demostrado ser la máquina más perfecta para proyectar odio y venganza sobre el resto de la humanidad. Es vital que la humanidad recuerde las piedras sobre las que ha tropezado para que se pueda evitar en el futuro. El Parlamento de las Islas Baleares ha realizado de forma excepcional este reconocimiento y ha demostrado tener un corazón muy noble. Hoy conmemoramos el más sangriento auto de fe que la Inquisición llevó a cabo contra los últimos criptojudíos mallorquines, los denominados choetas. El tema de los descendientes de judíos conversos de Mallorca no tiene ningún parangón en el mundo entero. El 5 de mayo de 1691, 15 familias judías de la isla quedaron marcadas con un estigma que sus descendientes arrastraron durante siglos y hasta nuestros días. Pero dicho estigma, por fin, hoy, gracias a todos vosotros, se ha convertido en signo de orgullo, en señal de identidad. Hoy sabemos que no ganaron. El judaísmo renace con fuerza en la isla mallorquina. Tiene un pasado, sí, pero también tiene un presente. Y aquí hay muchos que apostamos para que tenga un gran futuro, que no tenemos ninguna duda que será así. La semilla de los mártires judíos de Mallorca ha rebrotado. Que este hecho sea para todos un símbolo de una nueva concordia. Que la identidad judía de Mallorca no sea nunca arrebatada de nuevo. Que la cultura, el arte y sobre todo la fe judía permanezcan para siempre en esta tierra y que el perdón sea más fructífero que el odio. Muchísimas gracias a todos por vuestra atención. Muchas gracias a usted, a Ben-Zaken, por estar aquí y por sus palabras. Un honor. A continuació veurem... A continuació veurem algunes imatges de l'acte que ha tingut lloc avui de matí a Plaça Gomila, precisament en memòria dels criptojueus ajusticiats a 1691. Endavant, vídeo. Justament avui, fa 330 anys, en aquell lloc varen assassinar a la foguera tres persones mallorquines, Caterina Tarongí, Rafael Valls, Rafael Tarongí. També a les entitats aquí presents realment per existir, per demostrar que l'oblit no és una opció. Que cada año conmemora este acto de crueldad, de ignomicia y de toda esta gente que fue quemado viva, los dos hermanos Valls y Catalina Tarongí. Jo vull ser un poc positiu i pensar que els descendents d'aquesta gent que varen relaxar els nostres avantpassats, en poques paraules, varen contribuir
d'una forma molt singular a la construcció de la nostra terra. És necessari fer-tes com aquest? Sí, és totalment necessari. Sempre ho ha estat i sempre ho serà. Estem parlant d'història. Història sempre ha passat, però l'hem de mirar en clave de present i de futur. I crec que tots podem dir allò de mai més pus, mai més, nunca más, never more. Per tant, gràcies i seguirem fent aquest acte els anys que siguin necessaris. També he de dir que la majoria dels que integram aquesta associació no som mallorquins, però sentim la qüestió sueta com pròpia, perquè vivim aquí, trobam que som d'aquí, i vull donar un missatge cap en el present i en el futur, perquè aquestes coses que, si no les recordam, se tornen a repetir. Per aquests actes, com el d'avui, contribueixen a reconèixer i reconciliar uns fets en una època actual que ha estat decidida a anar a la recerca d'un futur prometedor per tots. La comunitat jueva, que és una hereva directa de l'aljama desapareguda de 1435, Ara, després d'aquestes imatges d'aquest acte tan emotiu que ha tingut lloc avui de matí, el Rav Nissan Ben Abraham, el rabí de la comunitat jueva de les Illes Balears, ens dirigirà unes paraules i acte seguit veurem un vídeo del propi rabí dient Kadish, que, com tots sabeu, és l'oració jueva pels morts. Rav Nissan, teniu la paraula, vola. Han passat 330 anys d'ençà la cremadissa que hi va haver a Mallorca, prop d'allà on ara diuen la plaça del Mila. 3 persones foren cremades vives, 35 i després les cremaren. Entre els 3 cremats vius hi havia 2 germans, na Catalina i en Rafael. 2 germanes seves moriren ofegades per garrot abans de ser cremades. 2 germans seus havien fugit uns anys abans i arribaren a Egipte on se convertiren en David i Shlomo. Els pares i la germana, la Francina, moriren misteriosament l'any 1688, 3 anys abans de la cremadissa, quan els ficaren a tots dins la presó de la Inquisició. Jo en som descendent directe d'aquesta Francina Tarongí. El seu gran pecat era d'haver guardat fidelitat a la seva identitat, a la seva religió ancestral, el judaïsme, malgrat que només en coneixien unes poques nacions. Això els bastava, ja que tots coneixíem la força, nosaltres coneixem la força implacable d'aquesta identitat jueva que ens manté vius i ens empeny sempre cap endavant sense permetre que oblidem qui som. La cremadissa tancava una primera època, d'ençà la conversió forçada dels jueus de Mallorca 300 anys abans, l'any 1391. De la gran comunitat jueva mallorquina, uns havien fugit al nord d'Àfrica, altres havien mort per no trabucar la fe, i altres s'haveren obligats a batejar-se i se convertiren en conversos, anusim, forçats, més tard anomenats xuetes. Romanien unes famílies, uns individus que s'esforçaven per preservar unes poques relíquies de lo que havia estat la seva identitat espiritual. D'amagat, per por de la temible Inquisició, guardaven Shabbat, s'abstenien de menjar en el dia pur i feien els 3 dies de dejuni de la reina Esther. No menjaven porc ni conills i posaven oli d'oliva en lloc de saïm. Degollaven els animals amb un guinevet especial i no mesclaven carn amb llet. La cremadissa començà una nova època en què tots aquests costums havien desaparegut per por de les persecucions, per por dels avalots, per por d'una nova cremadissa. Però els xuetes de Mallorca conservaren la seva identitat nacional altres 300 anys més, contra tota lògica, i la reclamaren, la reclamam avui en veu alta i clara, declarant que som jueus de cos i ànima i no hi ha res que em pugui fer canviar d'identitat. I declaram avui que la mort dels nostres avis fa 300 anys, 330 anys, no fou debades
i que aquell caliu que varen encendre encara mos escalfa el nostre cos i no s'apagarà mai. יתגדל ויתקדש ושמי רבה. קהל מה דברי חילותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני וקרב משיחי. וחי יכון ובמכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקדושה בריחו. אלא מן כל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וכולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עם ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Moltes gràcies, Rab, per les vostres paraules i les vostres oracions que hem pogut veure en diferit, naturalment. A continuació veurem un vídeo de Toti Fuster. Ella és una actriu d'origen criptojueu en el qual llegirà un poema anomenat La Déu del Jueu. En el xat tindreu disponibles les traduccions en castellà i anglès. Endavant, vídeo. De les platges de Mallorca s'allunya una nau inglesa. Mar endins se'n va la barca, mar endins, a tota vela, llaurant-ne les blaves ones i per la ventisca empesa. Assegut prop del timó de la nau que fuig d'en terra, hi ha un jove creuat de mans, girat vers l'illa que deixa. No té color a la cara i molta deu ser sa pena, puix que així com més s'allunya d'en terra, les llàgrimes a poc n'hi van omplint sos ulls negres, fins que dant un trist sospir parla d'aqueixa manera. Ai, adeu, rep, pàtria i mà de la Déu que mon cor t'envia, que avui t'esguard, pàtria mia, per la darrera vegada. Qui podrà dar-me consol al país on se'm desterra? Qui lluny de tu, bella terra, contents fores mon bressol? Com podré trobar plaer al país on vaig ara, si allí, quan vegin ma cara, me diran: ets estranger. Em va desitgen mos llavis de l'arma pintar-te el dol. Adeu, mon aimat bressol. Adeu, tomba de mos avis. Feliços los que reposen damunt a falda, illa vella. Nascaran amb bona estrella los que de tal ditja gosen. Més jo lluny de tu viuré, sempre esclau de la tristesa, fins que el pes de la bellesa lo meu cos doblegaré. I en ma trista desventura, de mentre iré penant, jorns i més jorns passaran i mai cap jorn d'aventura. En va esperaré amb anhel lo dia de mon retorn. Per mi serà cada jorn una glopada de fel, fel que veuré verinosa, fins que fort la mort m'abraci, fins que el riu que mon plor faci m'arrossegui dins la fossa. Ai, Mallorca, de mos plers moriran les flors darreres, mai més veuré tes palmeres, ni tos frescos tarongers. Ja mai més sota el brancatge de tos parrals dormiré, i pus de nit tornaré tot cantant a mon vilatge. Des d'avui sempre debades m'haurà d'esperar la imia. No iré a dir-li com solia, pus cançons, ni codolades. Mai més a trist paratge m'envien com desterrat, perquè amb mon nom du lligat de mos pares lo llinatge. Un tribunal que es diu sant, i mata, i crema. Sobre mon front l'anatema m'ha llançat per dar-me espant, no per l'anatema plor. Sos cosa en què jo no crec.
sols és perquè viure lluny de la pàtria que ador. Lo tribunal que ara empunya de los butxins la destral, al lloc de la creu, senyal de redenció, m'allunya per fanàtic d'eixa terra, sense comprendre el fer això, que més fanàtic que jo, lo tribunal que em desterra. Diuen que sóc jueu i sols per això em desterren, em castiguen, sé que serren, que els matàs un llamp de Déu. I esclatant-lo jo en plors, sobre el pit son cap doblega, vol parlar i s'ennuega, sospira, i és llavors que tot d'una, aixecant son cap, exclama amb feresa: «Oh, finesqui-me tristesa, i acabi mon amarg plant, que no es deu dir lo que he dit. Al plorar jo no pensava la terra que és esclava d'un tribunal maleït. Mallorca, en bona hora Déu, la terra com tu, atraçada, no és digna ni mai l'estada de sa pàtria d'un jueu». Molt bé. El poema, per cert, l'autor n'és Ramon Picó Campamà, és un poema que data del 1867. Ens acostam ja al final de l'acte. Ara, però, per parlar del futur, Xueta, ja hem parlat del passat, del present, per parlar del futur, Xueta, donarem la paraula a Laura Bonnin, historiadora i docent. Endavant, Laura, tens la paraula en volar. Gràcies. Bé, primer de tot, vull donar les gràcies a les autoritats que han fet l'acte d'avui de matí i també a les entitats que han participat per commemorar una efemèride que és imprescindible dins la història de Mallorca i també per tenir l'oportunitat de dir-hi unes paraules. Les entitats també realment per existir, per demostrar que l'oblit no és una opció. Avui fa 330 anys d'uns assassinats sanguinaris, cruels, que no van ser més que la culminació d'unes persecucions que feren patir a una part de la societat mallorquina amb motiu de la seva creença d'allò que duien més a dins. Però aquesta efemèride no és només un record remot, va ser l'inici o la continuació d'un odi perllongat fins gairebé l'actualitat. Qui sap si encara en queda rastre. L'any 1691 fou especialment cruent pels criptojueus mallorquins. 3 cremadisses que recordem en els actes, en aquest acte especialment, que acabaren en la vida de 37 persones. Foren relaxats entre l'1 i el 6 de maig i el 2 de juliol. Però el patiment de la comunitat jueva autòctona es remunta 3 segles enrere d'aquesta efemèride, amb els pogroms de 1391 i la conversió forçada excepcionalment a Mallorca de 1435. En el segle XVII va haver la voluntat de propagar el coneixement d'aquests actes de fe, de la violència en què se practicaren, de convertir-los en un espectacle públic i en un advertiment per generacions futures. Els interessos dels privilegiats assenyalaven el descendent de jueus conversos i es propagà aquesta història ignominiosa mitjançant l'obra, que ja han citat alguns, La Fe Triomfante. Començà una manipulació històrica. Tot aquest odi acabà sintetitzat en els portadors dels 15 llinatges: Aguiló, Bonnin, Cortés, Fortesa, Fuster, Martí, Miró, Picó, Pinya, Pomar, Segura, Tarongí, Valentí, Ballariola i Valls, aquells que s'han considerat xuetes. A partir d'aquí començà una història repressiva que calà a la població. La manipulació de la societat va provocar la difusió de tota una sèrie de mites que assenyalaven a una part dels mallorquins i els deixaven estigmatitzats. Una història d'odi, menyspreu, intolerància i marginació, tan pròpia de Mallorca que no troba parangó. Des d'aquí també vull agrair i llançar
un missatge també d'aquest d'agraïment de totes aquelles persones que varen divulgar la qüestió xueta a partir de la contemporaneïtat, quan encara la presència de l'estigma era indiscutiblement vigent. Una tasca intel·lectual que denunciava una injustícia, un fet irracional, que seguia marcant la vida de massa persones. Consideraven que l'única manera de superar la intolerància era a través del coneixement, com va dir, per exemple, Mariana Aguiló, parlant de la pervivència de l'estigma cap als xuetes davant la ignorància, formació. Per tant, només la ignorància de la realitat històrica de jueus, conversos i xuetes mallorquins podia sostenir una marginació ignominiosa. Malgrat allò que pugui parèixer, no s'ha dit tot sobre els xuetes. Pens que queden molts de buits, molts d'arxius per obrir i molta informació per plasmar i difondre. Encara persisteixen molt de mites i si no volem que s'imposi una versió esbiaixada de la història, hem de lluitar pel coneixement de la realitat històrica dels jueus, conversos i xuetes mallorquins. Per assolir aquest objectiu cal treballar molt, recuperar tot allò que s'ha descobert i impulsar la recerca en aquest episodi que homenatgem en el dia d'avui. Només en la col·laboració i la cooperació dels pioners i dels nous investigadors aconseguirem el ressorgiment d'una qüestió que no només s'ha de conèixer, sinó que cal superar, denunciar i evitar que baix cap concepte pugui tornar a repetir-se. Moltes gràcies, Laura. A continuació, Candela Bonnin, estudiant de 16 anys, ens donarà també el seu punt de vista sobre el futur de la qüestió xueta. Endavant, Candela. Em vam proposar per escriure sobre un futur verd, un llegat de l'art. Abans d'entrar en aquesta paradoxa temporal, m'agradaria entrar en què és la religió ara. Les religions ara s'entenen per cercar un gran perquè. Però en el judaïsme és el per què. Per qui estem aquí? Estem aquí per Hashem, per la valentia i els valors de la nostra ètica. Un futur jueu, per mi, és un futur en què cada dia i cada segon va aprenent més avantatges a les proves. Formant part d'una carrera i de la meta la mort. Però en quina pista ens trobam? Ens trobam en un misteri difícil. Em vaig trobar fa uns quants anys a Berlín, al costat del monument de l'Holocaust. Aquesta petita pista del passat que em va determinar el futur, vaig decidir que en aquell instant jo seria jueva. Ho seria perquè aquells que no ho varen ser es poguessin sentir identificats. No és una mostra de pietat ni de bon samarità, ja que a l'instant em vaig enamorar de la vida del jueu. Però va ser una gran mostra del rom de Hashem. A poc, la generació jueva es va desenvolupar, tant i així com al nostre voltant. No vull entrar en qüestions ortodox, conservador o reformista, perquè crec que al final les tres representen els valors de la nostra religió. I les tres presenten la nostra llibertat. Hola a tots i totes, som en Mariano, voluntari de l'IMUT Mallorca, i tinc l'honor de presentar el tancament d'aquesta commemoració. Comptem amb la participació d'en Carles Bonin, pare de na Lorena Bonin. Tots dos interpretaran en piano i veu la peça que va ser utilitzada en la pel·lícula La llista de Schindler, amb una lletra pròpia composada per ells, especialment per aquesta ocasió. Hi viuen a Puigpunyent i la tradició de músics, compositors i directors d'orquestra a la família Bonin es remunta fins al repadrí de na Lorena. En Carles, de 48 anys, va guanyar múltiples premis com a pianista a nivell nacional i internacional i ha realitzat concerts a França, Itàlia, Polònia i Suïssa, entre d'altres països.
A més, és el pianista de la Cartoixa de Valldemossa. Na Lorena en té 17 anys i és una de les grans promeses artístiques d'Espanya. El seu vincle amb la música data de quan tenia només 3 anys, especialitzant-se en l'oboe i piano. Fa tan sols un any i mig enrere va començar a incursionar professionalment el cant i recentment va guanyar el concurs televisiu de Ràdio Televisió Espanyola Prodigios en l'especialitat de cant. Aleshores, conclourem amb 3 vídeos consecutius. Primer, es presenten en Carles i na Lorena Bonin en primera persona. Després, 15 persones portadores de llinatges xuetes posaran en valor i nomenaran les 45 persones que han estat executades en la cremadissa un dia com avui, fa 330 anys. Sentirem de fons a l'investigador de literatura hebrea, en Neil Manel Frau Cortés, cantar Male Rajamin en hebreu. Al xat després tindreu disponible la traducció al castellà, al català i a l'anglès. I per finalitzar, com vos he dit, la composició comentada, amb música de la famosa cançó de la llista de Schindler. Deixarem el Zoom obert uns minuts per a qui vulgui deixar el seu missatge al xat i esperem que hagin gaudit d'aquesta conmemoració. Moltíssimes gràcies. Buenas tardes, yo soy Lorena Bonin y él es mi padre, Carlos Bonin, y es todo un honor para nosotros poder compartir esta tarde con todos vosotros la conmemoración al recuerdo del pueblo judío, por todo aquello que sufrieron. Por ello, hemos versionado una pieza de la lista de Schindler para piano y para voz, creando una letra que nos hemos inventado. Así que, bueno, esperemos que os guste y la queremos dedicar al recuerdo del pueblo judío. Y nada, un placer y espero que os guste. Un abrazo grande. Relació de condemnats per la Inquisició i executats per judaïtzar a la plaça Gomila de Palma el 1 de maig de 1691. Pere Onofre Cortés i Martí de Guillem, Moixina, de 55 anys. Miquel Valls i Pomar, de Campos, de 39 anys. Francina Cortés i Fuster, de 48 anys. Jo som en Ferran Aguiló, nascut a Palma fa 64 anys i d'ofici escultor. Catalina Pomar, vídua de Rafael Martí Manó, àlies de l'Arpa, 71 anys. Isabel Cortés, vídua de Rafael Josep Cortés, àlies La Moioneta, 55 anys. Isabel Martí, muller de Joan Baptista Martí, àlies Bardet, 40 anys. Jo som Albert Bonin, tenc 59 anys i som el president Memòria del Carrer. Rafael Ventura Cortés, que tenia 19 anys. Joana Cortés, que tenia 58 anys. Beatriu Cortés, que tenia 28 anys. Som en Pere Font Cortés, tenc 47 anys i me dedico a l'hostaleria. Nofre Cortés, tenia 31 anys. Maria Fortesa, tenia 50 anys. Pere Cortés, tenia 40 anys. Som en Pere Lluís Fortesa, tenc 62 anys i som conserge. Isabel Bonin, 43 anys. Francesca Fortesa, 39 anys. Rafael Agustí Pomar, 39 anys. Jo soc Roser Parés Fuster, professora de llengua espanyola. Melcior Josep Fortesa, 36 anys. Francesca Cortés, 63 anys. Violant Martí, 61 anys. Jo som Pere Pau Martí, 59 anys, funcionari. Catalina Bonin, tenia 36 anys. Mariana Cortés, tenia 59 anys. Teresa Cortés, tenia 55 anys. Jo som en Jaume Miró, tenc 44 anys i som dramaturg, entre d'altres coses.
Miquel Martí, tenia 51 anys. Rafael Ventura Cortés, tenia 19 anys. Josep Aguiló, tenia 35 anys. Jo soc Aina Maria Picó i soc professora. Bel Pomar, que tenia 71 anys. Bel Tarongí, que tenia 41 anys. Bel Martí, que tenia 42 anys. Som Campín Jaime Abraham, tenc 69 anys, jubilat i form part de la Junta Directiva de la Comunitat Jueva i les Illes Balears. Joana Cortés, 58 anys. Beatriu Cortés, 28 anys. Margalida Tarongí, 29 anys. Josep Pomar, metge, gerent de l'Hospital Son Espases, 65 anys. Violant Fortesa, de 53 anys. Isabel Aguiló, de 28 anys. Elionor Cortés, de 63 anys. Cremades les restes i en efigi perquè morí a la presó. Som Maria Antònia Segura, tenc 76 anys i som catedràtica de literatura d'institut jubilada. Elionor Martí. Agustí Cortés, Margarida Martí. Varen ser cremats en efígie i els seus ossos també varen ser cremats. Jo som en David Tarongí, 46 anys. Som enginyer de telecomunicacions, visc a Lausanne, Suïssa. Cremats en efígie. Francesc Josep Tarongí, Guillem Tomàs Tarongí, Agustí Cortés d'Alfons. Som en Pau Antoni Montserrat Valentí, tenc 46 anys i soc un economista. Executats al garrot i cremats. Francesca Martí, tenia 58 anys. Magdalena Fortesa, que en tenia 73. Cremats en efígie. Miquel Fortesa. També en aquesta hora solemne, trista, com cada any, vull dedicar un record en el darrer ballariola que vaig conèixer. Un cognom xueta que s'ha extingit. Era ell, don Miquel Ballariola. Tenia una perfumeria en el carrer Colom de Palma. Som en Miquel Segura Aguiló, escriptor, retornat al judaïsme amb el nom de Michael Bar Haim. Cremat vius. Catalina Tarongí, 45 anys. Rafael Benet Tarongí, 21 anys. Rafael Valls, 51 anys. Som na Xisquia Oliver Valls, mestra. Jo som na Teresa Oliver Valls, infermera.
Bé, arribam al final. Si voleu tenir la gravació, per favor, envieu-nos un correu electrònic a limutmallorca@gmail.com. Podeu deixar qualque missatge en el xat, quedarem oberts uns minuts. Moltíssimes gràcies a tothom per participar-hi, a totes les autoritats que van estar presents, a tots els ponents i a tot el públic que ha assistit en general. Moltíssimes, però moltíssimes gràcies. Shevetahin gam yahad.